Bon dia, soc la Cristina, la propietària de la pastisseria Forn Degustació al Delícies. Aquí podeu trobar un bon cafè i també podeu acompanyar-ho d'una brioixeria, com per exemple aquest croissant integral que tenim aquí, o bé un entrepà. Però si això no és suficient per tots vosaltres, què us sembla una miqueta de pastisseria? Teniu aquest meravellós croissant amb nata. Aquí podreu vindre a fer voluntariat de parelles lingüístiques. Us esperem! Thank you.